Benvolguts amics, torna a ser Nadal. Estem en aquestes festes tan maques, tan boniques, tan familiars, que ens anuncien que Jesús ve a salvar la humanitat. Enguany estem aquests dies, certament, una mica angoixats tots, perquè veiem que la pandèmia no ha marxat, com ens hauria agradat. No serà el 21 l'any finalitzador de la pandèmia, encara veiem que s'arrossegarà el 22. Esperem poder-la vèncer, esperem que Déu ens ajudi a erradicar aquesta pandèmia i totes les seves conseqüències, però hi estem. Hem de prendre mesures, tot això que les autoritats ens estan donant, doncs normes i consells també, però hem de superar amb l'amor allò que potser no podrem fer en la distància curta. Que siguin, per tant, uns dies d'acostament, de tenir cura els uns pels altres, encara que potser no puguin ser les festes exactament igual que en altres anys. Per tant, bon Nadal dins d'aquesta pandèmia. Bon Nadal que vol dir preocupar-nos més de les persones que tenim a prop, preocupar-nos més del que realment importa, preocupar-nos dels que tenen menys possibilitats o han tingut menys sort a la vida, de moltes i diverses pobreses. Aquests dies, aquest any, ens han posat molt al davant les malalties mentals, els suïcidis, tants problemes que són d'una manera més o menys amagada durant l'any a la societat, però els volem mirar de cara. Potser també tenim aquests problemes en les nostres famílies. Jo us vull desitjar un bon Nadal i un venturós any 2022. La pandèmia és molt negativa. Llegia que hi ha més de 5 milions de morts, que a Andorra també hem tingut tantíssims problemes, però també a Catalunya, Espanya, França, tota Europa, tot el món. És una cosa inversemblant, inuïda. No entenem què ha passat, però el tenim aquí, aquest virus, no? I, per tant, ens anem de defensar en allò que ens pot atacar, que és la salut física, però atenció també la salut emocional i podríem dir que també la salut espiritual, perquè aquesta pandèmia ens ataca en totes les bandes. Per tant, lluitem-hi, demanem a Déu forces per superar-ho, estiguem atents els uns als altres, cerquem allò que ens refà, allò que ens ajuda. Potser aquesta pandèmia ens ha fet adonar molt més de la feblesa que té la humanitat. Potser en aquest segle XXI, després de tants avenços, després de tantes coses positives que les ciències, les tècniques, el progrés, per dir-ho així, que des de la modernitat estem vivint com un pas sempre endavant, la pandèmia ens ha fet adonar que érem, que som molt febles i que hem de tornar al que és essencial, el que és important. Què ho és en la salut? Que ho és molt. Per tant, vacunem-nos, posem-nos les mascaretes, estiguem els uns pels altres, pels qui més ens necessiten, pot ser els nens, però pot ser també la gent anciana. També aquesta salut emocional. Busquem allò que ens dona pau, que ens referma, els nostres valors, les virtuts, la vida cristiana, que potser hem abandonat o han abandonat molts. Per tant, refem-ho. I la vida espiritual. També ve Jesús, no són unes festes només del menjar o de les trobades o de fer festes o de sortir. Són festes que ens recorden que Déu ha vingut per nosaltres, que ens ve a ajudar, que ens ve a animar. Per tant, a tots, el bisbe, el copríncep d'Andorra, doncs us vol felicitar ben d'acord. Gràcies per deixar-me entrar en les vostres llars. Jo us envio una gran benedicció. Em comprometo, sapigueu-ho, prego per tots vosaltres, ho fan també els sacerdots, ho fan també les parròquies, les comunitats cristianes, els consagrats. Per tant, sapigueu que estem a prop els uns dels altres i que ens portem en el cor perquè aquest Nadal també sigui ple de joia i ple de pau, com ens hem dit els uns als altres i ens ho desitgem, que tot el món es pugui renovar en tots els camps, material, però també de prosperitat,
també de germanor i fraternitat, també d'atenció als més pobres i vulnerables, de tenir cura els uns dels altres, de no tancar-nos, sinó estar oberts a una germanor universal i, sobretot, aquesta dimensió espiritual que ens doni pau i vida en Jesucrist. Per tots, per molts anys, bones festes, que sigui un any nou ben canviat, que puguem d'alguna manera respirar i puguem erradicar aquesta pandèmia. A tots, un bon Nadal.